La situació provocada per la crisi i les respostes que s'hi estan donant no ajuden a millorar la situació de les dones en el mercat de treball. Ara, si mirem el tipus d'ocupació i la qualitat de l'ocupació que tenen les dones, ja entrem en un altre terreny. Veiem que el contracte a temps parcial i el contracte temporal tenen nom de dona. Necessitem elevar les taxes d'ocupació i d'activitat de les dones.